Va fer doblet l'any passat, guanyant el Pilar en València, després en Carones Altes, allà a Alacant. Enguany ja ha guanyat també a el Pilar i ara busca un altre doblet. Per totes, clar. Ho tindrà complicat perquè n'hi ha molts foguerers importants també en Alacant. Hi ha altres artistes de Falles de València que van anar a Alacant, com volem després un altre reportatge de Pepa amb un altre artista valencià. Ja què? Ara anem a parlar d'algo molt interessant. Jo veig la taula plena de trastos. El nostre Forti, Joan Carles Fortea. Com estàs? Joan Carles Fortea. Forti, què passa? Com estem? Com va la marxa? Anem a parlar d'una cosa que també a les fogueres es preocupa. Sí. Molt important, sí que és veritat. Fogueres, falles, monuments al carrer, el vent perillosíssim sempre. Efectivament, la pluja és un dels factors que també te molesta, però Però la pluja l'aguanten més. També té raó. Els monuments. Sí, perquè si te toca un dia de molt de vent, ahí sí que ja els remats van per l'aire i una foguera que perga el remat ara 4 dies de fogueres, quan passa el xurat i no està completa la cosa, malament. Correctament, a l'hora de muntar-la, la veritat és que és molt complicat. Anem a parlar de vent. Aquesta edició anava a fer vent a fogueres, no? De moment, estos dies, la primera part no té pinta... La previsió de moment està molt tranquil·la. Molt bé. Ja no hi havia res així perillós per al muntatge i la preparació. També per nosaltres, perquè no sé si estarem a l'aire lliure o no estarem, però per si de cap, de fet, de la previsió ja volíem... Demà sí que serà el dia ja que traurem una previsió detallada de totes les fogueres a Sant Joan. Demà traurem nota i direm a veure per a dissabte, diumenge, dilluns, a veure com estan tots els dies. Perfecte. Molt bé. I avui, tot el que tenim així, què és, Joan Carles? Tenim instruments que, com sempre, en aquest cas portem de la tenda de meteorologia que Antonio Altocúmulo ens ha deixat per a que parlem un poc. És l'única tenda de meteorologia que hi ha a València. Efectivament. Bueno, i moltes són, la veritat és que és molt difícil de trobar. I a nivell nacional tampoc n'hi haurà massa. No n'hi ha moltes, no. És que és difícil trobar aquest tipus d'instrumentació, de meteorologia, i la veritat és que és molt útil. Aquí tenim un poquet de tot, perquè del vent, què ens interessa del vent? Ens interessa velocitat i la direcció. Principalment. Entonces, la primera cosa que tenim, hem portat uno de joguet per a veure el de la intensitat. Aquí tenim uno de colorets. Este és el típic, evidentment en gran, però ben fet, diguem-ne oficial, és el que s'utilitza per a mesurar la intensitat del vent. La intensitat del vent que sempre diem quilòmetres per hora, 40 quilòmetres per hora, 20 quilòmetres per hora, depèn de la quantitat de voltes que fas a les cassoletes. Les estacions que tenen automàtiques porten el mateix, porten un sensor dins i el porten i te transmetixen les dades. Quan parles de mar no dius quilòmetres per hora, els de marítim parlen en usos. Però bé, i nosaltres diem fluixet, calmat, moderat, fort o me despentine. El que puga despentinar-se, vale. El que no m'agrada és el de me despentine. No, a les dones no ens agrada. Té bon sentit de l'humor, diu. I que despentina aquí. No, la qüestió és que sempre parlem el tema de moderat, fort, molt fort, huracanat. Sempre tenim una gradació que habitualment, aquesta és una qüestió de maneres de parlar, i nosaltres ho parlem en quilòmetres per hora habitualment. I tenim aquest instrument, que este és un dels nous que estan eixint. Este és per a col·locar al mòbil. Tu el col·loques en el mòbil i te'l punxes... Per al vent, també? Senyalo bé. Sí, el punxes en el mòbil i directament... Ja està. El punxes en el mòbil, en la part superior on col·loques els auriculars, i te diu, té també unes cazoletes, però ja calibrat, i te diu 40 km per hora, 30 km per hora. Diu, si tens una curiositat específica... Fas així amb el mòbil. Sí, fas així en el mòbil, te diu en la pantalla del mòbil. De fet, inclús alguns d'ells porten, ara parlarem, porten també per a dir-te la direcció en aquest moment. O sigui que curiositats no tenim. I este també, mira. Este també està molt bé, però este és més mecànic. Este bàsicament té per ahí l'entrada d'aire i tu... I la vareta puja i te diu si són quilòmetres per... En aquest cas te diu metres per segon, però pots passar a quilòmetres per hora, milles per hora o nusos. O sigui que aquí... Este és més... Amb l'aire, amb el vent i tu... És mecànic. Este no és com l'altre, que és electrònic, com el de cazoletes. O sigui que tens una gran, diguem-ne, varietat d'instrumentació per a mesurar intensitat del vent. Això és la intensitat. La intensitat, que recordeu que quan arriben a més de 80 km per hora ja comencem a tindre molts problemes, i de vegades és que en les ciutats els carrers provoquen que el vent bufe molt fort en un carrer i menys en un altre. Tu saps que és un carrer en València on més bufa el vent? No, si no m'ho dius, igual... L'Avinguda de l'Escorx. L'Avinguda de l'Escorx i el Vall d'Allora, que és paral·lela, són els carrers que on més bufa el vent, en més intensitat bufa el vent en tota València. Ahí tenim un sabies què per a Paco... La secció de sabies què, de quin és el carrer que... Sabies què, a Paco, sí. Me l'apuntaré, buscarem allí i posarem un sensor, perquè esto és com tot, anem a posar un sensor de vent en aquest carrer. I si no és la més, una de les més, estic segur que uns dels carrers són aquests dos. Ara jo te preguntaria una altra cosa, que seria, quan bufa, de quina direcció? Perquè a vegades també, igual, hi ha dies que segons l'orientació que tinga... Pues hi ha dies que va de la dama, d'aquesta dama que n'hi ha allí en el... El cap de la dama.
cap al Palau de Congressos i hi ha dies que vas a Semperola perquè te peguen de darrere i no ves com vas de pressa. I al revés, altres dies de cara, segons, no? Segons, però és important en aquest cas també parlar de l'altre component important del vent, la direcció. D'on ve el vent? Per a veure d'on ve el vent tenim, en aquest cas, en el de joguet, llevem el d'intensitat i col·loquem un xicotet penell. Ahí tenim. I el penell el que t'indica és d'on ve el vent, d'on ve la direcció. La punteta, el vent es penta a la part de darrere i te diu si el vent ve d'esta direcció, es penta i lo deixa orientat, apunta sempre a la direcció d'on ve, clar, senyala. Entonces nosaltres aquí el que hem portat és un Antonio Mosasedit, un altre penell, però este és una miqueta més seriós, que és un penell que es veuen en moltes zones. Aquí tenim la N, la S del sud, així tenim i muntem el de l'oest i l'est, aquí el tenim, i ara després muntem el penell dalt. I el penell, hem portat este en particular, que este és molt bonico, que este és un penell ja, de veritat que és... Que bonico. I aquí el tenim, i este és el penell. La rabosa. Si te bufa el vent d'ací, d'esta direcció de l'est, continua bufant i el fa girar i la fletxeta t'apunta que bufa de l'est. Aquí tenim després, ara parlarem d'un projecte que n'hi ha de penells. Nord, sud, oest i est. Correctament. En aquest cas la qüestió és dels noms dels vents. Només es manejaria el penell de dalt. La part de baix l'han de deixar molt ben fixada. Una altra cosa important, ara després tenim temps parlarem de les brúixoles, perquè clar, la part de baix l'han d'orientar bé. La part, la N, que apunta al nord. La S que apunta al sud. L'est cap a l'est i cap a l'est, si no estem perduts. Si se maneja tot estem perduts. No, fas aposta per fastidiar. Això seria tornar bojos als despobles. El col·loques damunt del campanari. Efectivament. Aquesta està molt bé perquè la veritat és que és molt cridanera. Ara n'hi ha un projecte... En el meu poble crec que té un pollastre. Pot ser. Campanar. Sí, no, cachondeo. Pot ser. Ara mateix hi ha un projecte en Twitter, si tuitegeu en l'etiqueta, en el hashtag, veletas valencianas o penells valencians. S'estan fotografiant penells curiosos de la ciutat, de pobles, de campanaris. És que n'hi ha campanars i també cases. N'hi ha moltes cases que tenen dalt. I alguns d'ells estan ja... I estem intentant com recuperar-los, perquè realment són obres d'art, alguns d'ells són obres... Aquí estem veient algunes fotografies que ja hem capturat perquè ja la gent està començant... Aquesta és una perdiu que també va eixir de la mateixa zona que ja estarà per ahí volant. N'hi ha alguns, la veritat és que molt curiosos. El pollastre no m'enganyava, n'hi ha algun que té pollastre. N'hi ha de tot. La qüestió és que jo vull convidar la gent a que tuitege, que fas una foto, tots portem el mòbil, fas una fotografia i el tuiteges i poses el hashtag, l'etiqueta veletas valencianes o penells valencians. I així anirem recuperant, perquè la veritat és que vaig a llevar-lo perquè no mos caiga, que sí que seria... Antonio mos mata. Antonio, exacte, si passa alguna cosa, però bueno, este és molt curiós. Que bonico és, sí. Este està molt bé. Ara, clar, i ara venia la següent. La següent és, com orientem això? Per a que estigui col·locat. Per a que la N estigui en el seu lloc i cada... Exactament. Utilitzem una brúixola. I n'he portat dos brúixoles que també podem trobar. Tenim la brúixola típica, la brúixola que orientem per a que ens digui el nord, i tenim la brúixola, un poquet més curiosa, la brúixola que utilitzen en molts barcos o els cotxes, que sempre té que estar, que la vaixell baixa i no baixa, té que estar en posició horitzontal. I és lleugerament diferent, perquè en aquest cas, quan tu mires la brúixola i la mires en aquest sentit, te diu la direcció. No és com l'altra en la que te diu... Canvia la manera de veure la brúixola. En aquest cas, tu mires la N i és el nord, però en aquest cas, des d'ací, no hem de mirar-la en vertical. Aquestes brúixoles s'han de col·locar i mirar-les així. Per exemple, m'està dient la direcció del sud. Si te vas cap allà, te diu on està el nord. Però has de mirar-lo, és diferent a les altres brúixoles. I el que anaven a comentar ja també era important, que és la direcció. La rosa dels vents. La famosa rosa dels vents. Perquè uno quan diu... Nosaltres no diem el vent bufa de l'est. El vent bufa de llevant. El vent no bufa de l'oest, el vent bufa de ponent. O no bufa del nord, el vent bufa de tramuntana. O quan bufa del sud, bufa de mitjorn. I cada vent... Allà dalt, però a Saragossa diuen el mestral. El mestral, en la zona dels ports, en la zona de Morell interior, el mestral, que és el vent del nord-oest. És un vent que arriba sempre amb ratxes molt fortes. Cada vent té un caràcter, podríem dir. Aquí el vent de ponent no ens agrada gens. Gens ni miqueta. El vent de ponent no ens agrada gens, perquè el vent de ponent així ens arriba molt sec, mos fa patir sempre molt, mos dona mal de cas perquè ve amb ratxes fortes. Tens que tancar les cases amb martell. De vegades fa pujades de temperatura increïbles. El llevant és un vent que ens porta l'aigua, i el gregal també, és un vent més agraït, per nosaltres és un vent marítim, si no bufa molt fort, que no ens faci un temporal. Però i en algunes poblacions tenen diferents noms per altres. Aquí en València tenim l'albornès, que també és un vent molt típic, és com una mena de gregal, però ho diem a la ciutat de València. En altres pobles tenen altres noms. És una cosa també curiosa de recuperar, els noms dels vents. Perquè també és el nostre caràcter, també va associat a la meteorologia i a més ens dona... El vent del sud és un vent que també arriba molt càlid, el vent de mitjorn és un vent càlid, o el llebeig.
Nosaltres el lleveig del sud-oest també és un vent molt càlid. Així el que més ens agrada, als de meteorologia, el gregal i el llevant, que porta pluja... Tu t'agrada el llevant també. El llevant d'una esportiva també està bé. El llevant també està molt bé. En aquest aspecte, per tant, en això el que tenim és, tenim el penell per a donar la direcció del vent, amb el nom corresponent, i després amb l'anemòmetre tenim intensitat del vent. Ara han eixit instruments que no mesuren, l'anemòmetre ja no són de cazoletes o són estos, ara han eixit unes que són ultrasons. Simplement són, sí, com unes... Estan col·locats ultrasons, col·loquen uns sensors en diferents direccions i a la variació que té... que no té ni cazoletes ni té res. I això són l'última generació. Les noves tecnologies, Exactament. I funcionen però de categoria. I te donen la direcció, te donen la intensitat del vent i la direcció, fins i tot en horitzontal i en vertical. O sigui que alguns d'ells són realment... De manera, Joan Carles, a nosaltres que no mos traguen de l'original. A mi esto, el penell, jo el que recomano a tot el món és que a partir d'ara, per favor, recordeu fotografies de penells valencians i de tuitejar, i a veure si entre tots anem recuperant els penells, que és una tradició també nostra. Joan Carles, cada volta que veus mos dus coses més interessants, pensant que la gent, mira el vent, què serà el vent, com va el vent, quina direcció, com bufa. Veiem vostès tots els aparells que n'hi ha per a medir velocitat, direcció, etc. del vent. Intensitat, de tot. Moltes gràcies. Que curiositat. A partir d'ara, a mirar els penells que tenim en el nostre poble i a fer fotos. I a fotografiar-los. Molt bé, Joan Carles. Gràcies, Joan Carles. Moltes gràcies. Demà mos diràs... Demà parlarem, ja us portarem el parte de com està la situació de Sant Joan. De Sant Joan de l'Alacant, que estarem ja demà per la vesprà, Per la Praga, agafem les maletes i cap allà. Que disfruteu molt perquè bona terra i a més a disfrutar. Dos programes diaris, ja m'explicaràs el que hem de disfrutar. Disfrutareu molt. Disfrutar, clar que sí. Disfrutareu molt. Sí, disfrutarem. Que tindrem alguna per disfrutar, temps per disfrutar, molt bé. Tindrem temps. I continuem parlant de fogueres. Anem a les fogueres, sí. A una altra? A la nostra Pepa Benetó. Ja hem visitat el taller de Pere Baenas. I ara crec que està en el d'un altre Pere, crec que està en el de Pedro Santa Eulàlia. Molt bé.